Què m'has escollit els Ramones? Sí, mira, em venien de gust. Venien de gust, és un grup que, mira... No, no, Ramones en mi equipo siempre. Sí, no? Doncs mira, el Spirit of Ramones realment no té massa relació amb el que explicarem ara, però mira, crec que el Ramones també anima, i és que passem als nostres estimats ODS, ja ho sap la gent que ens escolta, els objectius de desenvolupament sostenible, que ens agrada des de Carrer Major, òbviament, que hi feia una estona els dimarts i dijous, doncs per veure si realment s'estan complint aquí a casa nostra. Avui aprofitarem que va ser el diumenge el Dia Mundial de l'Ictus per parlar del curtmetratge Codictus. Podem englobar doncs, això dins de l'ODS número 3 dedicat a la salut i al benestar. Per parlar-ne teníem nosaltres la directora d'aquest curtmetratge, la Belinda Bonan. Hola, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per tenir-me aquí amb vosaltres. Res, a tu per concedir-nos aquesta estona. Primer de tot, com sorgeix la idea de Codictus? A veure, és una experiència personal. La meva mare el 2018 va tindre un ictus i al final quan algú té un ictus, tota la família no, doncs, també ho viu a la seva manera. I com a cineasta, doncs, al final expresses una mica doncs, les coses que et passen i d'aquí va sorgir la idea, no? Doncs, aquesta idea de dir, bueno, a l'any de l'ictus, quan ja s'havia recuperat i tot, era, bueno, li he de fer una entrevista, això de quedar d'alguna manera. I a partir d'aquí, doncs, quan ja tenia l'entrevista, era com vull expressar tot això, no? I vaig veure els dibuixos del Ramon y Cajal i llavors vaig pensar, home, doncs potser puc fer, no?, aquest punt d'ensenyar com es va crear l'ictus de la meva mare mentre escoltem el seu testimoni, no? I una mica aquest és la llavor d'aquest curtmetratge. Exacte, no? Veiem que realment es presenta amb una tècnica molt característica, no? Podríem englobar-ho dintre de l'animació? Quin és el mètode empleat a l'hora de fer aquest curtmetratge? Sí, la idea era fer un... Mira, si t'ho he de dir en poques paraules, el que volia fer era una obra d'art en moviment, no? És, doncs, si tinc un quadre penjat a la paret, que es mogui, no? I aquesta era la idea principal. I si és animació, és animació que vam tornar a tot el sistema tradicional, no? En aquest món tan digital que tenim avui en dia i que nosaltres vam començar amb animacions digitals, en 3D i tot, doncs vam tornar una mica, no?, als orígens i la veritat és que el treball és un treball fet sobre paper, frame a frame i pintat a mà en aquarel·la. Vull dir, la nostra artista, Maria Pulido, va fer un treballàs i al final és el que es pot veure, no?, en el curtmetratge. Sí, i de quina manera es podria dir que influeix aquesta manera de treballar, aquesta posada en escena a l'hora de transmetre el missatge que en aquest cas volies transmetre? Sí, la idea, sobretot amb aquest curtmetratge, i que sempre li poso l'etiqueta d'experimental perquè no té una narrativa clàssica, era, sobretot, per una banda, transmetre emocions, no?, i sensacions, que sigui una peça molt sensorial, i després també un cert punt divulgatiu, perquè amb tot el procés de creació de curtmetratge vaig parlar amb moltes persones que havien patit ictus i això, i costa molt que les persones donin testimoni, no? Perquè a vegades arrosseguen seqüeles i no costa, no?, ficar-se davant d'una càmera i parlar d'això. Llavors, la idea també amb el curtmetratge era que algú pogués donar un testimoni i, de fet, m'han arribat molts comentaris, no?, de donar-me les gràcies, no?, d'haver fet aquest treball i demostrar també, no?, com ho viu una persona, no?, que ha patit aquesta malaltia. Per tant, llavors, podríem dir que realment potser encara ens falta una mica, no?, conscienciar sobre l'ictus, les seves conseqüències. La gent potser, a vegades, no?, si es troba en una situació doncs, d'emergència, potser inclús no sap com reaccionar o inclús com adonar-se, no?, dels símptomes que presenta la persona que l'està patint. Exacte. Pensa que és el que em va passar a mi, no?, en la meva experiència personal. Jo crec que moltes persones tenim molt clar que hi ha una malaltia que es diu ictus i ja està, i tenim molta gent al voltant que li ha passat, però realment no saps què has de fer, no?, en el moment en què passa, no? Llavors hi ha tota una sèrie de símptomes i si tu truques al 112 i dius codi ictus, el protocol que s'estableix és molt més ràpid i en un ictus els minuts, o sigui, és el que més compta, no? Perquè com més es tardi